Amb l'alumnat de quart d'ESO estem desenvolupant 3 projectes de forma simultània que parteixen dels interessos de l'alumnat per fomentar la motivació i la participació activa. I les hores dels projectes es reparteixen en 4 hores al projecte La Volta al Món, que consisteix en treballar els continguts dels diferents àmbits, 2 hores al projecte Treball de Recerca, on es fa una recerca científica a nivell individual, i 2 hores al viatge a Ítaca, que consisteix en recaptar beneficis econòmics per crear el viatge de final de promoció. En el projecte La Volta al Món hem de planificar un viatge per tot el món en 80 dies. Com a mínim hem de visitar 2 països de cada continent i tenim un pressupost de 10.000 euros per persona. Com a producte final hem de fer una guia turística del viatge i un vídeo promocional. Pel que fa al projecte Viatge a Ítaca, de les accions que estem desenvolupant, m'agradaria destacar la gestió de la cantina de l'institut, la castanyada, el bingo, els packs de Nadal i properament la Diada de Sant Jordi. Del treball de recerca m'agradaria destacar que cadascú ha seleccionat un tema del seu interès per després desenvolupar una recerca guiada pel seu tutor o tutora de treball.